Bona nit. Ahir es celebraven 30 anys de l'inici de la campanya del No al quart cinturó a Sabadell. Avui recordarem les primeres manifestacions a Cardedeu i al ple del mes d'octubre de l'any 2015, on es posava punt i final al pas del quart cinturó pel municipi. D'aquí no passareu. O sigui, molt bé, heu fet el tram Mataró, Granollers, Mataró, diguem, és a dir, la P7 Mataró, però d'aquí cap a Granollers això ja no us ho deixarem fer. Avui fa 40 anys de l'ingrés d'Espanya a l'OTAN. Veurem imatges del referèndum sobre la permanència a l'organització a Cardedeu, registrant així un rècord històric de participació amb un 61,6%. I esports, parlarem del 15è aniversari del Boulder Cardedeu, que ho celebraven dissabte amb un open block a la plaça 1 d'octubre. Tota la comercialització de l'esport que està fent i també de l'escalada, i no oblidar i fer un canvi en els valors, tant de l'escalada com del boulder. Tot això i molt més al Cardedeu informatiu d'avui. Comencem. El 2015 es posava a punt i final al pas del quart cinturó per Cardedeu. Amb 16 vots a favor i una única abstenció del Partit Popular, el ple del mes d'octubre d'aquell 2015 s'aprovava a esborrar la reserva de sòl destinada a la implantació del quart cinturó al seu pas pel nord de Cardedeu. Ara es celebren 30 anys de la campanya contra el quart cinturó. A Cardedeu, l'any 1996, es va impulsar la primera manifestació en contra. Al novembre de 1968, el llavors alcalde franquista de Barcelona, José María de Porcioles, va anunciar que la cadena muntanyenca de la ciutat es perforaria per tres punts per canalitzar la circulació de vehicles entre la capital catalana i el Vallès. A principis dels anys 90 es va començar a materialitzar aquest projecte. A les primeres reunions a Cardedeu, en què s'informava del projecte ràpidament, li va sortir oposició. Un grup de veïns vam ser els primers a assabentar-nos d'aquest projecte i vam posar el crit al cel i es va començar a fer reunions i es van fer assemblees i aquí a Cardedeu es van fer un parell d'assemblees i es va muntar la campanya contra el quart cinturó. La manifestació que vam fer quan el Pujol va venir a inaugurar el tram aquest de l'autopista de Mataró passant per sota del túnel de Porpés i nosaltres vam desplegar una gran campanya contra el quart cinturó perquè vam dir d'aquí no passareu. O sigui, molt bé, heu fet el tram Mataró Granollers, però d'aquí cap a Granollers això ja no us ho deixarem fer. L'any 1996 van començar les primeres manifestacions al municipi i els germans Castells, amb l'ajuda dels veïns, van pintar una gran pancarta que anava des de la Torre del Moro fins a Montserrat. Aquesta pancarta té una història i, de fet, deu ser la segona o la tercera vegada que les posem. És una pancarta de 28 metres i la van fer els germans Castells en el seu taller de Santa Agnès, amb un dibuix que vam fer previ, que em sembla que va fer el Jordi Castells, i vam estar-hi allà, els veïns, el Pere Rafeques i la Montse Arto, i uns quants veïns que érem amics d'ells, el dia que la van pintar, que va ser molt divertit, perquè ho feien tot amb escombres, i ho feien en un moment, i van agafar dos trossos de roba, els van cosir per la meitat, i van... Bueno, la idea és fantàstica, no? És ensenyar com quedaria això, perquè això, de fet, té pràcticament l'amplada del que seria l'autovia. O sigui, ja es veu, 28 metres potser en tindria 30 o 35, però poc més que això, no? I la idea era ensenyar a la gent, així amb una perspectiva, de com veurien el paisatge amb l'autovia aquesta travessant per al mig del Baix Montseny, per travessant tots els camps aquests de Corró damunt, de Marata, tots aquests camps tan privilegiats que hi ha al Vallès encara,
i destrossant, per tant, tot el territori. Això estava clar. Va ser el 2006 quan a Cardedeu es va aprovar el POUM amb el polèmic traçat del quart cinturó inclòs. Passava per la part nord del municipi. La carretera vorejava el barri dels Dominics, venint des de Granollers i passant per Marata. L'any 2010 el govern de Catalunya aprovava el pla de la regió metropolitana que incluïa el traçat definitiu del quart cinturó. D'aquell projecte només se n'han acabat construint tres trams, d'Abrera a Olesa, de Viladecavalls a Terrassa i de Granollers a Mataró. Va ser el 2015 quan a Cardedeu es va posar punt i final al pas del quart cinturó pel municipi. Amb 16 vots a favor i una única abstenció del Partit Popular, al ple del mes d'octubre d'aquell 2015 s'aprovava esborrar la reserva de sòl destinada a la implantació del quart cinturó al seu pas pel nord de Cardedeu. Avui fa 40 anys de l'ingrés d'Espanya a l'OTAN, l'Organització del Tractat de l'Atlàntic Nord. El 12 de març de 1986 es va celebrar un referèndum sobre la permanència d'Espanya a l'OTAN, on va guanyar el sí per un 56,85%. A Cardedeu, com a la majoria dels municipis de Catalunya, va guanyar el no, registrant així un rècord històric de participació amb un 61,6%. Fa 40 anys que Espanya es va convertir en el membre número 16 de l'Organització del Tractat de l'Atlàntic Nord. El procés d'incorporació a l'OTAN es va iniciar el desembre de l'any anterior amb la firma del protocol d'adhesió i va culminar el 1986 amb l'estreta victòria del sí en el referèndum de permanència que es va celebrar el 12 de març. Un sí que s'imposava per tan sols un 56,85% dels vots vers el 43,15%. A Catalunya, però, va guanyar el no a l'Aliança Atlàntica amb un 53,72% dels vots, així com a d'altres tres comunitats autònomes, al País Basc amb un 67,55%, a les Illes Canàries amb un 53,69% i a Navarra amb un 56,72%. A Cardedeu, el 12 de març de 1986, es va batre un rècord històric de participació amb un 61,6%, on va guanyar el no amb 1.815 vots vers els 1.524 del sí. Aquesta va ser una de les convocatòries amb més participació a Cardedeu. El Partit Socialista de Cardedeu va organitzar el passat dissabte un dinar popular amb membres locals i externs del partit a la Tèxtil Rase. L'acte va comptar amb personatges importants del partit com el secretari general del Partit Socialista, Salvador Illa. Després de l'èxit de la primera edició, el PSC de Cardedeu torna a organitzar les migues populars reunint a més de 150 persones. La intenció principal d'aquesta jornada consistia a poder retrobar-se amb els militants del poble i alhora poder-se apropar a nous, entre companys del partit i amb la presència del primer secretari, Salvador Illa. Home, per nosaltres la presència de Salvador és molt important, perquè al final Salvador sempre amb Cardedeu s'ha abocat molt i ha donat molt de suport, i en un moment determinat, el 2015, quan vam tindre una crisi important dins de l'agrupació socialista, doncs tant ell com en Jonathan Martínez ens van donar un cop de mà molt important per tirar endavant a l'agrupació. A banda, evidentment, de la relació personal que tinc amb ell, perquè fa molts anys que el conec, vaig coincidir amb ell quan era alcalde de la Roca i fruit de treballar amb ell doncs hem mantingut una relació durant tots aquests anys. El primer secretari socialista arribava a Cardedeu orgullós de la feina en aquests temps d'incertesa i va remarcar que s'ha d'ajudar i col·laborar com a oposició mentre es construeix l'alternativa. Pues molt bé, són les segones migues populars que organitzen els companys socialistes d'aquí de Cardedeu i jo estic molt honorat de poder-vos acompanyar i de poder ser amb ells. No? És un moment de ser constructius, no? D'intentar apostar per la política útil
i em sento molt orgullós que els companys de Cardedeu estiguin seguint aquesta vinya, no? Vivim moments complicats, de molts canvis, després d'una pandèmia que ha estat molt dura, no? Ara també amb una guerra a les portes d'Europa, i el que des del nostre punt de vista s'ha de fer és ajudar, ajudar que les coses vagin bé, ser útils, fer una política útil, no? De resoldre problemes concrets de gent concreta. I avui és donat amb un caràcter més festiu, no? D'apropament a la població, i jo estic, com dic, molt content de ser aquí. Abans de la compareixença d'en Salvador va participar l'alcalde de Canovelles i president del Consell Comarcal, Emilio Cordero Soria, i el primer secretari del PSC a Cardedeu, Josep Quesada, amb la presència de la Joventut Socialista de Catalunya. L'acte es va tractar temes de caire local, com per exemple la manca de seguretat als carrers de la vila i del sistema porta a porta que s'implementarà el 15 de juliol. Dimarts 24 de maig, però, la CUP Cardedeu participava a la mobilització davant de l'Ajuntament de Cardedeu contra el pacte al que han arribat els grups parlamentaris d'Esquerra, Junts, Comuns i el Partit Socialista sobre el català a l'escola. Els grups parlamentaris del PSC Units, Esquerra Republicana, Junts i en Comú Podem registraven dimarts per la tarda una proposició de llei com a resposta a la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que imposa el 25% de castellà a l'escola. El pacte dels quatre grups passa perquè, d'acord amb la nova llei, el català sigui llengua vehicular i que el castellà, junt amb el català, sigui idioma d'ús curricular i educatiu. A més, el document signat poc abans que tanqués el registre del Parlament indica que el castellà és emprat en els termes que fixin els projectes lingüístics de cada centre. L'acord també afegeix que la determinació de la presència de les llengües oficials en l'ensenyament ha de tenir en compte la situació sociolingüística. Davant d'aquest pacte, la CUP de Cardedeu ha sortit al carrer davant de l'Ajuntament. Eulàlia Duran. Des de la nostra perspectiva creiem que és un retrocés molt greu i, a més, no només això, sinó que, a més, tampoc no impedirà que el Tribunal passi per sobre de les lleis del Parlament de Catalunya com tantes altres vegades. No? Nosaltres defensem que el català ha de ser l'única llengua d'escolarització a Catalunya perquè això és l'únic que garanteix l'aprenentatge del català de tots els alumnes, sigui quina sigui la llengua que parlin a casa. Per tant, és l'única manera de garantir que tots els alumnes poden accedir als mateixos coneixements i a totes les oportunitats que suposa saber el català i la resta de llengües. La intenció inicial era aprovar primer la nova llei del català a l'escola i després aquest decret, però la norma acordada per Esquerra, Junts, Partit Socialista i Comuns està a l'espera del dictamen del Consell de Garanties Estatutàries després que Vox, Ciutadans i PP portessin el projecte de llei al Consell de Garanties on s'està estudiant. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya va donar de termini fins dimarts 31 de maig perquè la Generalitat executi la sentència a totes les escoles i instituts del país. Fins arriba el decret llei que el govern ha aprovat aquest dilluns, s'han engegat diferents vies per intentar esquivar-la. Alumnes de l'Institut Manel Raspall participen al projecte Escoles for Future. Divendres es trobaven amb alumnes de l'Institut Santa Eulàlia de l'Hospitalet i de l'Institut Doctor Puigverd de Barcelona per compartir el treball realitzat per cada institut sobre bones pràctiques per fer front a l'emergència climàtica. Els estudiants dels tres instituts, de l'Hospitalet, de Barcelona i de Cardedeu, participen al projecte Escoles for Future, un projecte de sostenibilitat i emergència climàtica a partir del que han elaborat alternatives en el consum i en la gestió de residus per tal de tenir cura i ser més respectuosos amb el medi ambient. En aquest sentit, han aprofundit en conceptes claus i després d'una anàlisi del seu entorn han elaborat un seguit de bones pràctiques que han compartit en una jornada a Cardedeu. He pogut compartir també i saber com funcionen allà i com es funciona aquí i els canvis que hi ha hagut o les millores. També la diferència entre l'Hospitalet, que és com una ciutat més gran, i Cardedeu, que és un poble més petit i més familiar, i veure com han afectat, per exemple, el tema de les deixalles, com allà, sent
pobles, o sigui, sent cases més petites i com han gestionat allà residus, que és molt diferent a com ho fem aquí, que són cases més grans, com poder comparar una mica les experiències que hem tingut i tot això. Alguns exemples són la realització d'auditories tant a casa seva com a la seva comunitat de veïns i en alguns casos arriben al barri per tal d'establir millores en els seus hàbits de consum i o comportaments o els mapatges del funcionament de la recollida selectiva als barris. Fem una espècie mural ecològic com a tal i bueno, era una idea de tot l'insti. Posaven un anunci i fèiem unes votacions de qui havia fet el millor mural. I després el recreàvem amb bons pintors de veritat o grafiteros, com prefereixis, i quedava bueno, molt xulo. Per promoure el reciclatge vam comprar contenidors nous i vam fer com una campanya per saber què va en cada contenidor i després vam posar uns cartells per aclarir-ho bé. I així ja millorem el reciclatge a l'escola, que abans no es feia tan bé com ara. La trobada forma part del projecte de 2 anys de durada impulsat per Tarpuna i l'Assemblea de Cooperació per la Pau amb el finançament de la Diputació de Barcelona. A Cardedeu, durant la pandèmia, un grup de persones es va organitzar per cosir mascaretes i bates pels hospitals i centres sanitaris. Es va confeccionar així la xarxa de suport mutu de Cardedeu. Amb el temps van notificar una manca de fruites i verdures en famílies del municipi. Així va néixer la xarxa d'aliments, un sistema per poder repartir aliments frescos a famílies amb més necessitats. Un dijous al mes, la xarxa d'aliments de Cardedeu dona menjar fresc a persones de Càritas, de Cardedeu i també de Cànoves. Avui entrem a l'Esbarjo, on confeccionen aquests lots de fruites i verdures per veure com és la feina d'aquestes voluntàries i saber com poder ajudar. A més, l'11 de juliol, l'Immobiliària Nivell posa una parada al Mercat Municipal de Cardedeu per recollir fruites i verdures per la xarxa d'aliments. A les blanques, a les grogues. A les grogues, sí. La funció de la xarxa d'aliments, sobretot, és repartir aliments frescos a les famílies més necessitades de Cardedeu, perquè ens vam donar compte, a través de la pandèmia, amb el que va passar, que hi havia moltes famílies a Cardedeu que no estaven menjant gairebé verd. I doncs això és una cosa que ens va preocupar, perquè inclús de les escoles de Cardedeu se'ns va notificar, i aleshores, des de la xarxa de suport, vam fer la xarxa d'aliments per seguir amb aquest tema. El que vam fer com a grup de persones voluntàries és fer-nos una associació, perquè era una cosa molt important per una forma legal, i perquè aquesta gent fa molt temps, les famílies necessitades de Cardedeu i Cànoves, perquè també ajudem a famílies de Cànoves, solament tenen ajudes d'una altra entitat un cop al mes amb fruites i verdures. I vam pensar això, no? Perquè ens trobem amb famílies amb nadons i, clar, no pots fer una papilla amb un nadó un cop al mes. Han de tindre verdura fresca i tot. I aleshores vam començar al principi fent-ho un cop a la setmana o un cop cada setmana, però aleshores sí que vam veure que això era massa. I aleshores nosaltres ho donem cada 15 dies, o sigui, 15 dies després que l'altra entitat ho doni. Nosaltres ens organitzem un cop al mes, això, quan ha passat 15 dies després del que el doni l'altra entitat, nosaltres ens organitzem pels matins, anem a les botigues a recollir els aliments, també recollim d'algun majorista que comprem, i aleshores venim pels matins, organitzem tots els lots, i a la tarda tornem a baixar per acabar de muntar els lots i després per entregar-los. I donem uns 60 i pico, quasi 70 lots cada 15 dies, vull dir que, i lots petits d'un, de dos, de quatre i de sis persones per família, vull dir que realment movem molta quantitat d'aliments en aquests moments. Quan fem la comanda decidim quins quilos comprem, no? de cada fruita o verdura. A l'arribar aquí ara hem de pesar. Primer calculem per cada persona què és el que li donarem. Llavors, com que cada lot està, hi ha lots de diferents unitats familiars, n'hi ha de 6, n'hi ha de 4, doncs llavors hem de passar les peses i després comptar les unitats per veure quantes unitats posem de cada verdura o de cada fruita.
Els lots aquests doncs, són una mica productes de temporada, els que ens donen les botigues, i després també donem, per exemple, pastanagues, sempre donem patates, donem cols, donem enciams, el que sigui la verdura fresca, de, bastant de temporada, però, per exemple, pastanagues i això no són de temporada, però pensem que és necessari per qualsevol persona, per poder fer una amanida, per poder fer una papilla per a una criatura, o una mica de tot, no? Llavors, les botigues que ens ajuden amb material de Cardedeu, a les quals estem superagraïdes, són el senyor Enciam, per exemple, Rosa Ple, l'Hort de la Taula, el Pagès de Sant Esteve, la Fruiteria de la Vila, Cal Salrà, que també ens dona fruita i a vegades també ens deixa, quan té un excés de producció i no la pot recollir perquè ja s'ha passat el temps o no està prou bé per vendre-la, ens avisa, i ens avisem els nostres usuaris i la van a buscar directament en el seu camp, la recullen ells directament. Val? Els fem partícips també de recollir. Ara som una entitat, sí que podrem accedir a certes ajudes oficials, però fins ara no érem cap entitat, per tant, oficialment no ens podia ajudar ni l'Ajuntament de Cardedeu ni l'Ajuntament de Cànoves, i hem viscut de les guardioles que hem posat per les botigues de Cardedeu, que si veieu alguna botiga o algun bar de Cardedeu que posa xarxa d'aliments, sapigueu que som nosaltres, que podeu posar el donatiu que vulgueu a dintre, i això ens ha estat ajudant i ens segueix ajudant a poder col·laborar amb tota aquesta gent, que pensem que és molt important. Si voleu, ens podeu ajudar a través de la compte S70 3025 0030 7514 00 08796. I si teniu qualsevol dubte, qualsevol cosa, voleu ser voluntaris també físicament, de venir a donar aliments, perquè no solament necessitem diners, sinó que també necessitem mans moltes vegades. Ens diem xarxaaliments.cardedeu@gmail.com. És un cop al mes, és el dematí un parell o tres d'horetes i a la tarda doncs, de les 3, comptem de 3 a 7, que no pot totes les hores, doncs, diu, tinc disponibilitat de 2 hores, doncs dues hores, vull dir que aquí l'estona més forta serà, és a primera hora, que és de les 3 fins a 4:45, que comencen els usuaris, que és el tema de preparar les caixes. Després van venint els usuaris i anem repartint, que això no hi ha tanta... I al final, que fem una mica de neteja i tal, però... Vull dir que disponibilitat, si té una hora, té dues o que sigui, doncs es pot posar en contacte i estem oberts a que vingui quanta gent més que pugui, la gent que vulgui. El Clan del Clàssic va organitzar diumenge la 8a edició de la trobada de vehicles clàssics a Cardedeu. Cotxes de totes les marques i models van trobar-se al Passeig Mestre Alexandri, que va acollir prop de 118 vehicles de la comarca i del territori català amb una gran varietat de marques i models. Sota l'ombra dels arbres del Passeig Mestre Alexandri de Cardedeu s'ha realitzat la 8a edició de la trobada de vehicles clàssics. Cotxes com en Josep, un MG UTA, cotxe anglès del 1939. Curiosament era un cotxe que el 1946 ja era un cotxe fora d'època, antic, però el van fer per exportar als Estats Units. Anglaterra li va servir per pagar deute de guerra als Estats Units. I cap allà l'any 66 va tornar a Anglaterra i el 2000 el vaig comprar jo. Jo arribo aquí, acabava de muntar-se la matriculació de cotxes històrics. La matrícula, veieu que hi ha un H, és d'històric, i és el cotxe número 17 quan es va implementar aquest tipus de matrícula. Bueno, a mi m'agradava aquest model de cotxes, vaig agafar una revista anglesa de cotxes clàssics, a la secció d'anuncis em vaig estar mirant, i va haver un que em va semblar bé pel preu i tal com deia que estava, vaig trucar, ok, que em demanava 9.000 lliures, vaig agafar els 9.000 lliures, me'ls vaig ficar a la butxaca, vaig anar a Anglaterra amb un remolc que vaig llogar i ho vaig baixar. D'aquest vehicle es van fer 3.500 abans de la guerra i 15.000 més després. El clàssic anglès ha sigut el cotxe més antic de la trobada, on tots els assistents han pogut fer-se la foto davant de 83 anys d'història. Doncs passem ara a esports. Avui, però, no parlem de competició, sinó de celebració, no? Exacte, Núria.
El dissabte, el Boulder La Fusteria celebrava el seu 15è aniversari. La festa va començar a les 9 del matí amb tota aquella gent que s'hi volgués enfilar amb un open block. La jornada va acabar amb un dinar a la sala polivalent de la Tèxtil Raser. El Boulder La Fusteria celebra el seu 15è aniversari amb un open block de format competitiu i per tothom qui volgués escalar. Més de 100 persones varen gaudir de la festa que es va realitzar a la plaça 1 d'octubre, on també varen participar en el mural comunitari del Boulder. La jornada va ser dinamitzada amb sessions de DJ a càrrec de l'Home Estàtic i sortejos d'obsequis. I és molt important per nosaltres que totes les socis que vinguin s'impliquen en el Boulder, com també intentant revertir una mica tota la comercialització de l'esport que està ben i també de l'escalada i no oblidar i fer molt incampió en els valors, tant de l'escalada com del Boulder, de ho volem fer entre totes amb molta cura, com també ser el més accessible possible a tothom, a nens i grans. Estem super implicades en qüestions de gènere, com la Comissió Feminista aquest any està movent moltíssimes coses també a nivell de poble, crec que estem aportant un valor molt, molt heavy. Sobretot volem créixer molt en lo social, més que créixer com en termes de mercat, de voler fer coses molt més grosses i més espectacles i no sé què, volem, que també ens encantaria, però estem molt implicades en això, en implicar-nos cada cop més en el poble, en brincar-nos molt més això, en temes d'igualtat, de cohesió social, bueno, i com que tothom que vingui porta les seves idees i aviam que ho fem. Actualment a la fusteria hi ha 130 sòcies gràcies a la bona feina de totes les comissions que al llarg de l'any possibiliten l'autogestió de les comissions de bloc. En el futbol, els cardedeuencs han jugat la seva darrera jornada de Lliga, en la qual han quedat 2-1, guanyant davant el Molinos Unió Deportiva. Els de Cardedeu han quedat situats en quart lloc de la classificació general de la Lliga. Pel que fa al futbol sala, també han jugat la seva darrera jornada de Lliga, perdent contra el Fundació Terrassa per 4-6 i ocupen el 13è lloc a la classificació de Lliga. En el cas del femení, les noies del futbol sala han guanyat la darrera jornada de Lliga per 7-1 davant del Castellbisbal Futbol Sala i han quedat sisenes en la classificació general. I en el bàsquet, els nois del Cardedeu van perdre 66-68 davant el Gramenet Club de Bàsquet, després d'haver acabat fa un parell de setmanes la Lliga en la que van quedar vuitens. I la setmana que ve veurem la final del Trofeu Barcelona Comarques del Vallèsà de Rítmica de Cardedeu. Doncs estarem atentes a la classificació de les noies de Rítmica. Doncs fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui, abans però un repàs dels actes culturals d'aquesta setmana. De dijous a diumenge podreu gaudir a l'Esbarjo de la projecció del Carràs, el drama en català de Carles Simón, que va donar el seu tret de sortida a la Berlinale. Després de 80 anys cultivant la mateixa terra, la família Soler es reuneix per fer junts la seva última collita. Mentre s'enfronta a les perpètues tensions generacionals, la superació d'antigues tradicions i la importància de la unitat familiar en temps de crisi. Divendres 3 de juny, de 6 a 2 quarts de 8 del vespre, taller de cuina d'aprofitament amb Cal Cerdà i Catzarola, on es farà una crema de tarelles de pèsol, pesto de fulles de pastanaga i bunyols de fulles de remolatxa. El taller es farà a la cuina del Mercat Municipal de Cardedeu i és el taller de cuina d'aprofitament aquest 3 de juny al Mercat Municipal. Dissabte, 11:15 a 7 de la tarda, es farà la primera Fira d'Art Jove de Cardedeu al pati de Vilapaquita amb diferents artistes de la zona. Dissabte 4 de juny a les 11 del matí, taller que proposa el museu per fer productes de neteja eco a casa amb la Cristina Martí en el marc del Dia Internacional del Medi Ambient. Dissabte a les 12, la inauguració de Sant Corneli Arts a la capella de Sant Corneli amb el Julio Borg i la Pilar Ors. I
I també dissabte, de 10 a 2 i de 5 a 9 del vespre, donació de sang a la sala polivalent de la Tèxtil Rase. Podeu fer la reserva d'hora dins de la web donasang.gencat.cat. I ara sí, això és tot. Nosaltres tornarem dilluns vinent amb un nou Cardedeu informatiu en directe. Recordeu que podeu trobar totes les notícies i el reportatge del Cardedeu informatiu d'avui penjat al nostre canal de YouTube. Que passeu una molt bona setmana. Bona nit.